El Departament de Patrimoni de la Generalitat segueix de prop les excavacions a la zona de l'Hospital d'Osca. Estan traient a la llum part del jaciment romà del Roser. Avui a la ciutat parlem amb la cap del Servei d'Arqueologia i Paleontologia de la Generalitat de Catalunya, la senyora Maria Teresa Miró. Ho fem just després de la pausa o podem ja directament parlar amb ella? La saludem doncs a aquesta hora del matí. Senyora Miró, què tal? Molt bon dia. Bon dia. Què tal? A Calella ja fa uns mesos que hi ha debat sobre aquesta runa, senyora Miró. Veus expertes parlen d'un dels jaciments d'àmfores més importants de la península Ibèrica. A ulls de patrimoni de la Generalitat, això també és així? És un dels jaciments més importants que s'han trobat? Bé, és un jaciment important. Realment, vull dir, és un jaciment que té un estat de conservació molt bo, i en el qual s'han trobat dades sobre, no només sobre producció vitivinícola amb les troballes del centre de producció d'àmfores, sinó també sobre la part residencial de la vila romana. Bueno, hi era un jaciment que de fet havia de ser molt més extens del que s'està veient ara, no? Perquè també s'estenia sota els... Hi ha part que està destruïda sota els terrenys de l'hospital i conservada sota d'altres solars. Ens havien dit, és un dels jaciments, insisteixo en això, més importants de la península Ibèrica, més importants de la península Ibèrica. Vostè diu, és un jaciment important. Entenc aquesta diferència dels més importants, el és important. Ho dic perquè els matisos són importants en un tema que aquí a Calella està generant molt de debat, no?, en aquest sentit, senyora Miró. Per això li demano que si em pot concretar. Bé, és que dir que és dels més importants, aviam, segurament és dels més importants, però sempre queda una mica, és a dir, la categorització que està tan taxativa, sempre és una mica difícil. Realment és un jaciment molt important. Sí, sí. És un jaciment molt important. Ja sap que, com li deia Calella, hi ha opinions diverses respecte al tractament superior d'aquestes restes. Estan millor protegides a cobert o a l'intempèrie? Li pregunto a fil de la seva intervenció fa pocs dies als matins de TV3. Estaran millor protegides si estan cobertes o a l'intempèrie? Bé, de fet, la frase aquesta jo no la vaig dir en cap moment. Vull dir, és una frase del periodista i el titular és un titular de TV3 en el qual jo en cap moment vaig dir si estaven més protegides a la intempèrie o a cobert. Vull dir, les restes poden estar protegides i estan ben protegides tant a la intempèrie com a cobert. Vull dir, en jaciments urbans, el que passa ja moltes vegades que es conserven a cobert per la dinàmica mateixa del planejament urbanístic, en el qual vol dir que a cobert poden estar ben protegides. Evidentment, a la intempèrie, com és notori en moltíssims jaciments de Catalunya, també poden estar ben protegides. Jo és que veig que s'ha creat molta polèmica arrel d'aquesta frase, quan és una frase que jo en cap moment vaig dir. Sí, va ser una conclusió que va treure el periodista, el senyor Pere Bosch. Està clar que és una conclusió del periodista, perquè nosaltres vam repassar la seva entrevista fil per randa i és veritat que vostè no ho va dir en cap moment. Per això li volia preguntar sobre aquesta qüestió. Què en sabien des de Patrimoni de la Generalitat d'aquestes restes romanes que hi havia a Calella, senyora Miró? Bé, aquestes restes es coneixen ja des de... es coneixien des dels anys 50, s'havien fet algunes petites intervencions a finals dels anys 70, principis dels 80, en el qual, simplement s'havien posat de manifest el tipus de jaciment que era, sense concretar gaire. L'any 2001 sí que el Servei d'Arqueologia de la Generalitat de Catalunya va fer unes intervencions en extensió justament en aquest polar, les mateixes restes. Es va veure la seva magnitud. En aquell moment s'havien de construir uns pisos. Per raons diverses va quedar la cosa aturada i es van tapar. I fins que l'Ajuntament de Calella ara va canviar el planejament urbanístic de cara a poder garantir que es fes el que es fes,
les restes poguessin ser excavades i musealitzades per la visita pública. S'hi troben molt, senyora Miró, amb construccions doncs, que han de gratar el subsol i que apareixen no només a Calella, no, sinó a la resta del país. S'hi troben molt en situacions semblants com la que estem visquent aquí a Calella? És habitual trobar-se amb restes de generacions home, sí. passades? Home, sí, aviam, pensi que a Catalunya tenim fitxats uns 14.000 jaciments, no tots, evidentment, de la mateixa magnitud i no tots en les mateixes circumstàncies. De mitjana, les intervencions preventives, és a dir, les que són promogudes arrel d'obres o bueno, també de vegades per intervencions dels ajuntaments de recuperació del seu patrimoni, ronden al voltant entre les 1.200 i 1.500 intervencions anuals, amb molta disparitat de restes. No? És a dir, hi ha zones que es fan intervencions només per controlar, per veure si realment allà hi ha, on tenim indicis de que poden haver restes, comprovar si n'hi ha o no, zones on es coneixen, on si realment es localitzen restes importants. Pensa que, clar, hi ha les diferents ciutats a Catalunya que estan posades sobre de ciutats romanes. És el cas de Badalona, Tarragona, Mataró, Guissona, en el qual hi ha restes importants i en molts d'aquests casos es construeix sobre les restes, però suposo que la sensibilitat que es té ara envers la que es podia tenir a finals dels anys 50 deu haver canviat. Li dic perquè aquest jaciment, en el cas de Calella, del que ens té constància, com deia vostè molt bé, vora els anys 50, hi ha una part d'aquest jaciment que es va fer malbé amb el traçat nou de la N2, per exemple, no? Cosa que potser ara no passaria, no? Segurament, no. Ara realment és evident que la sensibilitat respecte al patrimoni arqueològic ha evolucionat molt cap a millor, evidentment. També des del punt de vista de les administracions, de les legislacions, cada vegada són més proactives respecte a la protecció del patrimoni, és a dir, no només les legislacions de patrimoni cultural, que aquestes sempre han mantingut una tònica de protecció i de conservació, sinó que fins i tot la legislació urbanística, la legislació ambiental, és a dir, en tots aquests casos doncs, obliguen a fer intervencions arqueològiques i informes del patrimoni cultural per mirar de protegir les restes arqueològiques. Vull dir, en molts casos, en el cas de les carreteres, vull dir, en aquests moments és impensable fer una carretera sense l'estudi arqueològic previ lligat als estudis d'impacte ambiental, amb les prospeccions arqueològiques, en casos en què s'han de fer excavacions, en casos en què s'ha obligat a modificar el traçat de la carretera en funció de segons quines restes es puguin localitzar, com en el cas de totes les ciutats. Vull dir, hi havia èpoques en què bueno, s'anava construint, a vegades es podien excavar i a vegades no, i ara cada vegada més, tant en aquestes grans ciutats que tenen, com en moltíssims municipis de Catalunya, el planejament i les normatives municipals doncs, ja obliguen a fer pues, tota una sèrie d'intervencions arqueològiques de cara a tenir el coneixement i la millora per veure quins casos, que en casos doncs, les restes doncs, es conserven tapades, en altres casos doncs, la seva magnitud doncs, fa que es decideixi doncs, que a banda de conservar-se doncs puguin tenir una altra vida com a per ser gaudides per la ciutadania, no? Què ha de tenir un jaciment com el de Calella, per exemple, eh? Què ha de tenir un jaciment arqueològic perquè Patrimoni de la Generalitat digui, ep, al tanto, això ho parem i ho comandem nosaltres? A veure, la Generalitat de Catalunya fa la tutela de totes les intervencions arqueològiques. I en aquest cas ja s'havia fet els informes previs
en el, la normativa, en els plans urbanístics, i en aquests moments doncs les excavacions i la manera de com s'han de fer les obres doncs estan seguides pel Servei d'Arqueologia de la Generalitat. Vull dir que és una tutela, bueno, com en tots els casos. Les intervencions arqueològiques i després s'acaba de decidir doncs exactament què és el mateix. Sempre intentant procurar doncs compatibilitzar diferents visions i interessos. Hem de recordar que aquest és un terreny doncs que és un terreny privat, que no és un terreny públic, no? I en aquest cas és el privat qui està costejant els treballs de degradament, en aquest cas que estan fent aflorar part d'aquest jaciment arqueològic. La Generalitat pot decidir quin és el tractament futur que es farà amb aquest jaciment, senyora Miró? És a dir, si a vostès no els hi estés bé el projecte que hi ha per aquest espai, vostès podrien intervenir? La Generalitat sempre intervé. En el cas de tractament, al final, les decisions sempre es prenen, evidentment, parlades. Bé, la decisió última de què passa amb les restes arqueològiques, la competència és del Departament de Cultura. Uh-huh. I ara, per tant, doncs, vostè que segurament ja coneix bé quin és el tractament superior que tindran aquestes restes arqueològiques, li pregunto, n'estan satisfets des de Patrimoni de la Generalitat, senyora Miró? Bé, de moment, en els tractes que s'estan tenint, de moment tot va avançant de manera satisfactòria. És a dir, s'ha d'acabar de puntualitzar el projecte final, però les primeres avançaments que teníem doncs permetien la conservació i la visitabilitat en condicions de les restes arqueològiques. Ja sap vostè, ho deu saber perfectament, perquè hi ha molt de rebombori en aquest sentit, doncs que aquí a Calella doncs s'ha constituït una plataforma de ciutadans que estan en contra de construir damunt d'aquestes restes romanes. Vostè què els hi diria, senyora Miró? A veure, de moment, l'única cosa que podem dir és... Ai, la perdo la senyora Miró. Sí? Maite? Sí. Sí, sí, perdoni, sí, sí. És que no, sí. A vegades se'ns en va la veu, digui. Bé, no, bé, de fet, el que hem de fer és acabar l'excavació de la zona, que en aquests moments... Perdo la senyora Miró. Senyora Miró, la perdo. Se m'escapen algunes paraules, sí. A veure, tornem, intentem una... Bé, no, bé, sí, el que ve dient que ara aviam hem d'acabar d'acabar tota la part que ha de quedar una de les parts que és la que se quedaria visitable i acabar de mirar amb tothom la manera que es puguin fer les coses de la manera millor possible. És a dir, és una de les solucions que s'ha donat en diferents llocs. És a dir, a Badalona mateix doncs farà 15 dies van inaugurar doncs, unes restes d'una casa romana on també s'hi ha construït a sobre i el Museu de Badalona. Ai, perdem a la senyora Miró. Se'ns escapen algunes paraules que són importantíssimes de sentir, se'ns escapen algunes paraules. Amb el tema aquest de la construcció damunt de les restes, el tema és el supermercat. Segurament si el que hi anés al damunt fos un museu, potser no hi hauria tanta controvèrsia. No sé si en el conjunt de Catalunya hi ha una situació semblant com la que estem visquent aquí a Calella, que damunt d'unes runes, d'unes restes, d'un jaciment romà important, deia vostè, doncs s'hi construeixi un supermercat. Bé, nosaltres en el tema del tipus de restes sobre una construcció és una construcció, és a dir, no... vull dir, aquí no entrarem, vull dir, al final la utilització, és a dir, jo he anat seguint una mica la controvèrsia i entenc que això de que sigui un supermercat o no, tampoc no...
És a dir, si pot quedar bé, és igual que sigui un supermercat que sigui una altra cosa. És a dir, al final sembla que va ser el supermercat el que va decidir que apostava per poder tenir les restes visitables. És a dir, hi ha diferents casos. Hi ha casos que són edificis de pisos. Hi ha un cas a Tarragona, però no és el millor que sé, perquè en aquell moment les restes no es van quedar in situ, es van haver de moure, no qual no... És un exemple que també té un supermercat a sobre, però potser no és el millor exemple, perquè en aquest cas de Calella en cap moment s'està pensant de que les restes s'hagin de tocar per res, al contrari, s'aniran absolutament en el lloc on estan conservades. En aquesta zona, doncs, també en un futur no massa llunyà, també viurem l'ampliació de l'Hospital de Calella. S'ha de fer un edifici nou just davant de lo que és la part d'urgències. Molt a tocar de lo que s'està trobant ara, no? Creuen que amb la construcció d'aquest nou edifici, també gratant, perquè hauran de gratar, podran sortir també més restes d'aquest jaciment del Roser? No ho sabem, clar, la part de tota l'extensió del jaciment del Roser és molt àmplia. El que sí que sabem és que hi ha zones on està el jaciment molt ben conservat i hi ha zones on no. S'hauran de fer primer les intervencions prèvies per saber exactament què és el que pot haver i en quines condicions està. Diu vostè, tenim localitzats punts on sabem que el jaciment està molt ben conservat. Ens pot explicar quins punts són aquests que tenen localitzats? Bé, sabem a banda d'aquest, a la zona on hi ha l'edifici de Teico, quan es van fer excavacions, també es van conservar restes, i en aquell moment es va fer la construcció i les restes estan conservades a sota de l'edifici. En aquell cas sí que sense poder ser visitables, perquè simplement estan tapades. En el cas de que quan gratin per fer el nou edifici apareguin aquestes restes romanes, estan obligats a excavar doncs tot el jaciment que es trobi o no? O es poden encapsular i es poden preservar i es pot construir l'edifici com està previst? Bé, jo en aquest moment, sense saber quin és el projecte de l'hospital, que no l'he vist, en aquests moments no entraré ara en el tema de l'hospital de Calella. Simplement s'ha de veure en quina zona i en quines condicions estan les... I per cert, no gratem, excavem, Sí, perdoni, sí. He fet servir un terme massa comú, potser, és cert, excavant. No l'utilitzo. Acabaran descobrint aquest jaciment en la seva totalitat? Hi ha intencions des de Patrimoni de la Generalitat de comandar doncs l'excavació total d'aquest jaciment? No, en aquests moments no ens ho hem plantejat. Són terrenys, en principi, que correspondria, és a dir, la continuïtat de la intervenció hauria de hauria de ser l'Ajuntament. Evidentment, nosaltres sempre estem per donar suport, però la veritat és que és un tema que de moment no ens hem plantejat. És un jaciment important, deia vostè, però entenc que no tan important, d'una magnitud tan important com perquè ho hagi de, en aquest cas, se n'hagi de fer càrrec la Generalitat. És això el que entenc, senyora Miró? Bé, no, hi ha molts jaciments molt importants a Catalunya que la Generalitat tampoc s'han fet. És a dir, la Generalitat no es pot fer càrrec de tots els jaciments importants a Catalunya. És a dir, de moment, si hi ha prou feines, anem avançant en els que són propietat de la Generalitat. Vull dir, són dos temes que no tenen res a veure. És a dir, el jaciment pot ser molt important i l'estudi doncs, bueno, pot seguir diferents dies. És a dir, no necessàriament la Generalitat de Catalunya ha de promoure les excavacions de tots els jaciments per importants que siguin. No té res a veure en que sigui molt important o poc important. Al final tot és qüestió de recursos. Perquè val molts diners.
descobrir aquest tipus de jaciment. En el cas de Calella estem parlant d'uns 300.000 euros que paga en aquest cas la propietat privada, no? Sí, en aquest cas, bueno, de la intervenció que està fent són aquestes quantitats que diu. L'excavació total pujaria moltíssim més, per això de moment s'està centrant només en una zona i de fet ho està pagant el privat perquè la... Senyora Miró, se'ns ha congelat la... Se'ns ha congelat la senyora Miró? Ai, que estàvem ja acabant l'entrevista. Estem conversant amb la cap de Patrimoni i Arqueologia i Paleontologia de la Generalitat de Catalunya, la senyora Maite Miró, preguntant doncs, per aquest jaciment del Roser, que com sabeu doncs, aquests dies veu la llum gràcies a les intervencions, a les excavacions arqueològiques que s'hi fan. Podem tenir a la Maite? Sí? Senyora Miró, disculpi, digui. És que s'havia perdut un... Digui, l'escoltava, senyora Miró. Sí, no, ara no sé per on anava. No, sí que deia que els promotors, ja siguin públics o privats, són els que, en el cas d'obres, si afecten patrimoni, són els que s'han de fer càrrec de les intervencions arqueològiques. El que sí que és veritat és que en el cas de promotors privats, la Generalitat doncs, cada any treu una línia de subvencions per poder donar unes ajudes en aquests casos. Ja per acabar, senyora Miró, fins quan durarà aquestes excavacions arqueològiques al jaciment del Roser? Tenen una data límit? Tenen una data, però en aquest moment no... Ara en aquest moment no la recordo. Li sona si han d'acabar el proper mes de juny? Podria ser, sí, perquè ja porten uns mesos excavant i diria que sí que deu ser la data que comenteu. Molt bé, senyora Miró, Maite Miró, cap de Patrimoni, Arqueologia, Paleontologia de la Generalitat de Catalunya. Li agraeixo moltíssim la invitació a parlar per a aquest programa. Ja sap que és un tema doncs, que, com li deia, està generant controvèrsia aquí a la ciutat. Hi ha gent que ho veu bé, hi ha gent que li sembla que això de construir el damunt doncs, no li està tan bé. En fi, el debat està servit, senyora Miró. Sí. Home, sí, la veritat és que és un debat que passa sempre a tot arreu i en part és comprensible tant per les ganes de protegir el patrimoni com per altres raons que poden tenir els ciutadans, no? Mm-hmm. Aleshores, doncs, bé, sempre ens trobarem en casos d'aquests. Llavors, el que han de fer les administracions és procurar sempre doncs, avançar conjuntament per trobar les millors solucions possibles i que el patrimoni quedi preservat i en aquest cas doncs, que la ciutadania pugui tenir accés per poder ser explicat i poder ser visitat. Maite Miró, gràcies per accedir a la nostra invitació a parlar per la ciutat. Que tingui un bon dia, senyora Miró, gràcies. Molt bé, un bon dia, gràcies.